I també el Parlament s'ha aprovat avui amb el suport de 3/5 parts de la cambra el nomenament de Josep Maria Codony com a membre del Consell Consultiu. L'exdirector general d'IB3 substituirà així Pedro Orfila, que ha abandonat el càrrec de manera voluntària. El nomenament de Codony no ha agradat gens a Podem, que no ha volgut participar en la votació.